que de menys a més l'equip heu acabat millors que el Peralada, però al final no heu pogut marcar, no sé, com veus aquest 0-0? Doncs, com ha anat tot, sí que és veritat que ells la primera part han sigut superiors i han tingut més ocasions, i la segona part jo crec que nosaltres hem estat millor, no? Bueno, sé que l'important és guanyar, important és aconseguir els 3 punts, però jo crec que a vegades hi ha que mirar una altra cosa, no? I és el grup humà que hi ha dins del vestidor, no? Ara mateix el resultat per mi dintre, que és molt important, és el que menys me'n preocupa, diguéssim, perquè al final tinc que felicitar el grup de jugadors que tinc. Abans del partit portem Rubi amb 8 mesos de recuperació, Ayala el divendres es retira d'entrenament i ahir no entrena, One ve de 8 mesos de recuperació, Víctor està fora, Vitali avui té el genoll, pot ser una lesió greu, Ton està fora, Joel està fora, Seju està fora, Pol el divendres tampoc entrena, i ahir tampoc, Izan està fora, Álvaro està fora, Lluís i Sanku amb problemes, amb molèsties al genoll, Jorge avui també lesió que espero que no sigui res, però no té bona pinta, i Mamau tota la setmana fora, i Max avui també. Al final el futbol són persones i a mi el que em preocupa és el grup humà. Llavors només puc dir que felicitar els meus jugadors per l'esforç que han fet, que han cregut. Fins al final hem tingut la de Dan i llavors per un costat el resultat no estem contents, però per un altre només hem de felicitar el grup humà que tinc i els jugadors que han fet el partit. La llista és llarguíssima, com bé dius, i avui, com deies, hi ha 3 nous integrants. Primer preguntar-te, ja que parles molt del grup humà, preguntar-te com estan, com està Vitali, com està Maxi, com està Jorge, com se senten ara mateix ells després d'aquest contratemps, que veurem què passa, però com estan ara mateix? Ara mateix estan... Max millor és el que millor està, que és un cop al turmell, però els altres sí que estan molt preocupats. Llavors és genoll, són 3 jugades fortuïtes, diguéssim, de joc, que no és un trencament fibrar, però al final portem, o per menys des que porto jo, són totes gràcies. Llavors, no només estan ells fotuts, que són els implicats, sinó tot el vestuari. Al final, veure ahir o el divendres sortir a Ayala d'entrenament, sortir a Pol d'entrenament i veure tots els companys com estan, llavors parla molt bé del grup que hi ha, de superació, perquè al final ja portem molt temps que cada dia o cada setmana és així. Llavors el grup està fotut perquè ja no per als resultats, sinó també perquè està patint els jugadors el dia a dia. I com es pot solucionar això de cara al futur? Perquè ja sé que heu fet canvis, els dimecres esteu entrenant tan diferent, s'intenta, diguem-ne, adaptar-ho tot, però no acaba de solucionar. Què més es pot fer, què més pot fer l'Hospi? Més enllà de la gespa, que no està a la vostra disposició, què més pot fer l'Hospi per intentar que això no succeeixi? No ho sé, la veritat que intentar el que podem controlar nosaltres, intentar fer el màxim possible, que sigui tot perfecte, però ja sí que és veritat que hi ha lesions que no podem controlar. Llavors, amb els que tinguem, amb els juvenils que estan fent una temporada espectacular, lluitarem fins al final, fins on donin. Llavors, això no em preocupa perquè ells creuen i amb el que tinguem sempre sortirem a l'11, llavors, o sigui que preparant el partit la setmana que ve amb els jugadors, amb la il·lusió un altre cop i a veure fins d'on donen. I Jaume, ja per acabar, dins de les lesions i del que ha sigut l'empat, aquest punt és una porteria 0 que feia alguns partits que no s'aconseguia. No és una mica si és la bona notícia del partit i una mica que reforça el treball i l'esforç que ha fet el jugador? Sí, a vegades la porteria 0 pot ser enganyosa, perquè al final avui sí que és veritat que ells la primera part han tingut 2 o 3 ocasions clares, però jo crec que la segona part hem corregit una mica aquestes vigilàncies ofensives i la segona part jo crec que algun xut de fora a l'àrea, però sempre és important puntuar, sempre és important després d'una derrota canviar la dinàmica i sobretot aconseguir la porteria 0, que feia molt temps que no arribava. Ja et dic, només puc felicitar l'equip, a l'esforç que han fet fins al final i un punt per seguir creure i seguir creixent. Gràcies, Jaume. Ara, a vosaltres.
partit de dues parts, no? Jo la primera part som millor vosaltres, la segona potser sí que us ha fet una mica més llarga, al final empat a 0, que no sé com valores des de Peralada. Bueno, doncs valorem l'empat com a positiu. Si ens haguessin dit que a aquestes altures de temporada el Peralada estaria on estaria i l'Hospitalet estaria on estaria i nosaltres ens aniríem disgustats, com la sensació que dona ara mateix el vestuari de que possiblement deixem escapar 2 punts en aquí, doncs, bueno, això és una cosa positiva envers el grup, del creixement que ha tingut des del primer dia que vam començar, i totalment d'acord. La primera part jo crec que ha sigut totalment nostra, amb accions per fer-los mal i poder-nos adelantar el marcador, que això segurament ens hagués donat una tranquil·litat i a més totalment a l'invers una intranquil·litat. Bueno, i el partit s'ha anat ajustant i crec que la segona part ells sí que han fet un punt de més d'energia, un pas més endavant, com vulguis dir-li, i sí que ens han tingut una mica més amb un bloc més baix, sense tampoc crear molta sensació de perill, però sí que la sensació és que a nosaltres costava més inquietar-los i això els donava a l'Hospitalet tindre aquesta energia per seguir estant a dalt, apretant-nos. Aquestes dues molt clars a la primera part, que clar, que si haguéssiu marcat segurament el partit hauria estat molt diferent per a vosaltres. Sí, és el que teníem clar, que aquí l'important era la primera part, que ells segur que tindrien dubtes, que tindrien sensació d'aquest neguit de guanyar a casa amb la seva afició, i això és el que volíem nosaltres aprofitar. Ho hem fet, però al final això va de gols, i no va d'una altra cosa que no sigui això, no hem sigut capaços de fer-lo, i jo crec que aquest punt a final de temporada ens agrairà perquè és un camp on és molt i molt complicat, és el segon millor equip com a local, i vull dir que això t'ho diu tot el que complicat que és sumar punts en aquest camp. Falten 8 jornades, seguiu allà dalt. Quines poden ser les coses per a vosaltres per estar al play-off quan acabin aquestes 8 jornades? Jo crec que la sensació que els he dit al final del partit, que estaven tots tristos perquè havíem sumat un punt en aquí, doncs aquesta sensació és la que ens hem de quedar, d'ambició, d'equip que no es conforma a treure un empat fora de casa, i això és el que et donarà aquesta ambició col·lectiva que tenim d'intentar colar-nos aquí dalt. Però queden moltes jornades, sabem que això és molt i molt difícil, amb tot el que ve per darrere i tots els que estan per davant, igualats aquí amb nosaltres, i nosaltres seguirem disfrutant el camí com estem fent fins ara. Merci, Àlex. Vinga, a vosaltres. Emil, doncs, empat a 0 comentàvem el Jaume, no? Que el partit d'anar de menys a més ja ha acabat bé, la llàstima és que no ha aconseguit el gol. Com valoreu, com esteu amb aquest 0-0? Penso que ha sigut un partit que, dintre del que cap, amb les 3 lesions que hem tingut, ens hem sabut adaptar bé. Penso que hem començat bé i també hem acabat bé. Tenint en compte aquestes lesions podríem haver baixat el nivell, però hem seguit bé. Penso que és un bon resultat per tot el que ens ha passat. Sí que és veritat que no ens ha entrat el gol i al final són coses que hem de seguir, constància, i sabem que al final entrarà i tindrem els resultats. S'ha també preocupat per les lesions, no? Perquè al final és una segona notícia del dia, o el que és més visible ha estat això. Hem preguntat al Jaume com estaven el Vital i com estava el Jorge i el Max. Com esteu vosaltres també, no? Perquè suposo que tampoc és agradable veure que companys es lesionen i alguns de genoll, no? Que és una mica més sensible. Nosaltres intentem sempre en el vestuari donar el màxim suport possible, apoyar-los. També tenim molts bons fisios i gent que es readapta molt bé, preparadors físics també molt bons, llavors nosaltres donar-los la tranquil·litat perquè es recuperin i la força perquè es millorin. I amb tot això que us està passant, com veieu el futur immediat de l'Osmi? Perquè cada cop està més lluny el playoff. Com esteu d'ànims des del punt de vista d'acabar aquesta competició de la millor forma possible? Nosaltres creurem fins al final, fins que tinguem opcions, doncs creurem. Jo estic segur que podem arribar, que al final amb constància arribaran els resultats, i encara que no hagi sigut així durant la temporada, qui et diu que aquests últims partits agafem la onda, ens entren els gols, perquè al final també són ratxes, no l'hem tingut durant tota la temporada, però penso que quan menys t'ho esperes pot vindre i acabar els partits amb els millors resultats possibles i entrar a playoff, per què no? I una última pregunta, Nil, a nivell tu personal, estàs sent titular, estàs sent important a l'equip, però és una mica dins ja del partit, fora d'això, com t'estàs sentint i com et veus, perquè el paper que tens ara mateix és rellevant i ets un jugador important pel vestidor? Doncs molt content, penso que estic treballant molt, també fora d'aquí els entrenos estic fent el meu treball i més content que mai, intentant aprofitar les oportunitats que dona el míster i a seguir cap endavant i no baixar el nivell. Gràcies, Nil. Moltes gràcies. Pues lo mismo que tu entrenador y Anil, una lástima, ¿no? Porque habéis ido de menos a más, habéis estado ahí a punto de iros con la victoria.
bueno, al final 0-0, que no sé cómo valoras. Bueno, yo creo que al final, tal y como se ha dado el partido, creo que el punto nos haga poco. Al final sí es verdad que ha sido un partido muy igualado, que tanto ellos como nosotros buscábamos sumar. Al final ellos tienen menos que perder que nosotros. Nosotros buscábamos ganar para intentar enganchar una buena dinámica, pero yo creo que hoy el equipo ha competido bien. Yo creo que hoy hemos estado mejor que en otra semana. Hay que ser también un poco autocrítico. Yo creo que el equipo hoy lo ha dado todo. Sí es verdad que lo hemos tenido al final. Yo creo que entre mala suerte también, que en el fútbol también existe, y un poco todo, se nos acumula todo, lesiones, sanciones. Yo creo que el equipo ha competido con lo que ha dado. Pero bueno, al final intentar hacer lo bueno la semana que viene. Al final lo bueno es que del fútbol, que cada semana te da revancha, y a partir de ahora también tenemos rivales directos también que luchan por estar arriba. Y yo creo que este es el camino a seguir, por lo menos para sumar de 3. Hoy ha sido un punto que se puede hacer bueno la semana que viene en Lleida y intentarlo hacer después bueno en casa. Y has comentado un momento las lesiones, ¿no? Llevas un mes y poco aquí en Hospitalet y estás viendo un poco que la dinámica en ese sentido es malísima. No acaba el Hospital de tener a todo el mundo disponible. ¿Cómo lo estáis viviendo los jugadores? ¿Cómo sentís tanta lesión continua, tanto en entrenos como partidos? ¿Cómo lo estáis viviendo? Es verdad que al final no se puede planear algo porque siempre cuando no es una cosa es otra, pero al final nosotros competimos con lo que tenemos, que al final pues todos son válidos, somos todos compañeros y todos remamos en la misma dirección, pero está claro que al final te lastran las lesiones, las sanciones. Hay gente por fuera que prácticamente en otra semana se podría hacer un 11 perfectamente titular, pero bueno, nosotros vamos a competir con lo que tenemos, y tenemos un juvenil que es espectacular, y después tenemos también un primer equipo que todos son válidos para competir con quien sea. También has comentado que tenéis rivales directos de la zona alta. ¿Seguís mirando hacia arriba? ¿Seguís mirando el playoff? Sí, yo creo que al final hay que aspirar a lo máximo en el club en el que estamos, y al final también es verdad que vamos a luchar por lo que nos dé. Si podemos llegar al segundo, pues al segundo. Si podemos llegar al tercero, al tercero. Yo creo que al final este mes de marzo y abril va a ser clave, donde nos sitúa a mitad de abril la temporada, pero vamos a competir y vamos a luchar por lo más que nos dé la clasificación. Si puede ser campeón, ojalá que se pudiera, pues lucharíamos por ser campeón. Si va a ser por segundo, pues a luchar por segundo, pero vamos a competir siempre a lo máximo, porque es lo mínimo que se espera de nosotros. Yo creo que ahora en la recta final hay que dar un plus más y que por lo menos darle una alegría a la afición, que también se lo merecen. Y una pregunta más, Adam, justo esto que estás comentando de la recta final que comienza ahora, quedan 8 partidos, ¿qué podemos esperar un poco del equipo y también de Adam Cabrera para este último tramo? A ver si pueden llegar goles y qué planteamiento tienes tú personalmente. Bueno, al final he venido, como bien dijo Andrés, ahora hace un mes, y siempre mi mentalidad ha sido ayudar al equipo. Está claro que al final lo que se espera de mí son goles. Yo también espero aportar goles, pero colectivamente lo que espero es que el equipo pues consiga el objetivo, y si puede ser pues yo marcando goles y ayudando, pues mejor que mejor. Está claro que yo como delantero quiero goles, el equipo necesita goles también, pero lo primordial es que el equipo consiga el objetivo y que todos rememos en la misma dirección, sobre todo al final, que es muy importante. Ahora nos vienen rivales muy directos, nos viene Manresa, Lleida, Girona B. Al final hay que conseguir puntos importantes, porque al final no son puntos cualquiera, al final son puntos importantes que se juegan en juego, y vamos a luchar por todo. Gracias, Iván. Gracias.